Bon dia a tothom. Moltes gràcies per assistir en aquest darrer webinar del cicle creat pel Centre Independent. De fet, és una taula final amb expertes per poder tancar aquest cicle i això organitzat pel Centre Independent, que per qui sigui la primera vegada que es connecta, és un centre on el que busca és millorar la funcionalitat i l'autonomia de les persones a casa seva mitjançant una valoració integral de quina és la seva funcionalitat, quines són les seves necessitats i quin és el seu entorn per poder prescriure productes de suport i adaptacions que permetin poder desenvolupar tots aquests objectius que comentàvem. La taula té com a objectiu el fet de fer una cloenda, fer una espècie de resum d'aquests 5 webinars anteriors que hem parlat, on hem anat donant voltes i parlant concretament de com d'important és que el nostre entorn sigui actiu i sigui funcional perquè les persones a qui cuidem puguin continuar sent funcionals i el màxim d'autònomes possible. Amb aquesta idea, el que hem fet és reunir aquí avui a diverses expertes que ens puguin ajudar a poder tancar aquest cicle amb un resum amb idees clares per a les persones cuidadores de familiars en situacions de dependència. Presento a les expertes. Primer tenim a la doctora Assumpció Torrents, que és metge cardiòloga i és la presidenta de l'Associació per la Vida Independent, que és l'entitat que empara i va crear el Centre de Vida Independent. Bon dia. Bon dia, doctora Torrents. Moltes gràcies per ser-hi. Encantada. També tenim a la doctora Esther Duarte, que és metge especialista en rehabilitació i la directora de la Fundació Ictus. Bon dia, doctora Duarte. Hola, bon dia. També tenim amb nosaltres la infermera Sílvia Miró, que és també la responsable del programa Abric de la Fundació Ictus. Moltes gràcies, Sílvia, per ser-hi. Hola, bon dia. Gràcies per convidar-nos. I per últim, tenim a la Sònia Maimó, que és neuropsicòloga i la directora assistencial de la Fundació d'Esclerosi Múltiple. Moltes gràcies, Hola, Sònia. bon dia. I agrair especialment a la Sònia perquè s'està recuperant d'una grip que han passat uns dies una mica fotuda. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, si us sembla, comencem. Jo havia pensat començar primer amb una pregunta per la doctora Torrents. Com afecta l'evolució biològica de l'envelliment a la nostra funcionalitat? Bé, l'evolució biològica de l'envelliment afecta la nostra funcionalitat d'una forma progressiva i multifactorial. L'organisme està dissenyat evolutivament per prioritzar la supervivència i la reproducció i no el manteniment indefinit. Què vull dir amb això? Que l'envelliment és, en essència, el pas del temps actuant sobre el nostre cos. A mesura que ens fem grans i que envellim, el nostre organisme continua funcionant, però ho fa amb menys marge d'error i, evidentment, amb una capacitat de resposta que cada vegada és més limitada. I dit d'una forma més senzilla, el cos es desgasta, les cèl·lules es renoven més lentament i els petits danys que abans es reparaven amb més rapidesa en aquests moments s'acumulen. Perdem la reserva, podem fer una vida normal, però ens costa més recuperar-nos d'una infecció, per exemple, d'una caiguda o d'un període d'estrès. Ens movem amb més dificultat, els músculs perden força, els ossos perden resistència, cosa que afecta, evidentment, a la mobilitat i a l'equilibri. La ment canvia, però no desapareix. Podem ser una mica més lents o oblidar detalls, però l'experiència i el coneixement que s'acumula durant els anys sovint compensen aquestes pèrdues. Les defenses baixen, el sistema immunitari es torna menys eficient i apareixen amb més facilitat malalties cròniques. És a dir, des d'un punt de vista de l'evolució, això té una explicació clara. La biologia
Ens ha preparat sobretot per arribar a l'edat adulta i reproduir-nos, no per mantenir el cos en perfecte estat i d'una forma indefinida. I envellir és el preu d'aquest disseny del nostre cos. La bona notícia, perquè hi ha una bona notícia, és que l'envelliment no és sinònim de dependència. Si ens mantenim actius, si ens movem cada dia, cuidem l'alimentació, estimulem el nostre cervell i conservem vincles socials, pot ser que l'envelliment continuï sent una situació funcional i autònoma durant molts anys. Llavors, amb això que acaba de dir, sí que hi ha com factors que influencien en aquest envelliment biològic. Quins factors serien? Bé, com he dit abans, el nostre cos no està preparat, no està dissenyat per tenir una vida indefinida. Això és una. Els factors que influeixen, el primer de tot és l'envelliment cel·lular, les morts de les cèl·lules, i la doctora Duarte ens ho pot confirmar. Les neurones envelleixen i algunes desapareixen, no? Després, a mesura que ens anem fent grans, apareixen una sèrie de símptomes que poden afectar la nostra funcionalitat. El dolor, que limita el moviment, redueix la resistència i fa que evitem algunes activitats quotidianes que uns anys abans eren absolutament trivials per la nostra vida diària. La fatiga i el cansament fan que tasques que sempre han sigut tasques simples, com netejar, cuinar, moure's, passejar, necessitin més esforç, i la reducció del ritme faci que tinguem que tenir un esforç més important. Alteracions cognitives, la memòria, l'atenció, l'orientació, afecten la capacitat de gestionar la medicació, els diners, cites mèdiques, prendre decisions amb seguretat. Pèrdues sensorials, pèrdua de vista, d'audició, això limita la nostra comunicació i pot ajudar a augmentar l'aïllament d'una persona gran. I aleshores poden haver-hi símptomes relacionats amb patologies que apareixen o que s'han cronificat, patologies respiratòries o bé cardiovasculars. Per altra banda, també hi ha canvis emocionals. Pot aparèixer ansietat, tristesa, apatia, el qual fa que disminueixi d'alguna forma la motivació per cuidar-se, per moure's. L'envelliment, aquests efectes solen ser més intensos perquè la reserva funcional, com he dit abans, és menor. I així ens explica per què una malaltia pot ser lleu en una persona jove i molt greu o més greu i limitant en una persona gran. Molt bé. Doctora Torrents. Sí. Perdó, doctora Duarte. En cas de patir una patologia concreta, els símptomes d'aquesta patologia en què poden afectar a la funcionalitat? Clar. En el cas de l'ictus, potser que és la patologia que nosaltres més coneixem, doncs aquests efectes que explicava la doctora Torrent de l'envelliment s'hi afegeixen a les seqüeles pròpies de patir un ictus. Sabem que l'ictus és una patologia molt freqüent. Només a Catalunya cada any pateixen un ictus 13.500 persones. Això és molta gent afectada amb seqüeles, i es considera que després de seguir programes de rehabilitació aproximadament una tercera part de pacients quedaran amb seqüeles. Això vol dir que encara no ho fem prou bé i que la recerca s'ha d'anar seguint, la recerca per evitar aquest percentatge de pacients que queden amb seqüeles definitives. I és que les conseqüències no només físiques, perquè aquestes potser són les més visibles, sinó també les conseqüències emocionals, les conseqüències cognitives, doncs poden ser molt diverses després de patir un ictus. Això dependrà de la zona afectada i de la quantitat, no només de la localització, sinó de la quantitat de teixit neuronal afectat. Es pot afectar l'estat anímic. Les depressions són molt freqüents després d'un ictus, però no només la depressió, l'ansietat, la labilitat emocional,
Les alteracions cognitives, com comentàvem ara, ja pròpies de l'envelliment, doncs aquí alteracions de la memòria, alteracions de l'atenció, alteracions de les funcions executives, no? He de vestir-me i no sé per on començar. També alteracions de la parla, són molt freqüents, les afàsies, no? La persona no troba les paraules per comunicar-se. Les alteracions de la deglució, en passar amb seguretat, això obliga doncs, a fer modificacions de la dieta. Les alteracions del to muscular, l'espasticitat, no? Aquell augment del to, aquell garrativament d'una part del cos. Les alteracions de la mobilitat són les més freqüents, l'alteració de la marxa, no? Poder caminar de manera independent o les alteracions del moviment de l'extremitat superior. I tot això té una repercussió a les activitats de vida diària, a la funcionalitat, no? A les activitats bàsiques que diem, vestir-se, anar al lavabo, dutxar-se, tot això es veu afectat. A més, pot haver-hi dolor, pot haver-hi fatiga, que és un símptoma que és molt freqüent. Per fer una tasca doncs, suposa molt més cansament que abans de tenir l'ictus, i tot això afecta a la participació social i afecta la qualitat de vida no només de les persones afectades, sinó també dels cuidadors. Si els pacients tenen un percentatge de depressió moral, sobretot en els primers mesos després de l'ictus, els cuidadors també tenen índex de depressió al voltant del 60%. Tenen problemes per dormir gairebé el 90%. I a més, la tasca de cuidador, si podem parlar després, però és una tasca molt feminitzada, amb cuidadors informals que són membres de la família que no estan prou preparats, que no estan remunerats i que suposa un estrès social important. Totalment. De fet, la creació dels webinars va enfocat en això, en poder donar aquest suport en els cuidadors familiars, no? Que és els que realment tenen aquesta tasca. En el cas de l'esclerosi múltiple, Sònia, què ens pots dir? Doncs, mira, em sumo bastant al que ja han comentat les doctores, en aquest cas, tot i que són malalties, no? Doncs, diferents. Un ictus, doncs, en principi, no és el mateix que una esclerosi múltiple, però sí que comparteix moltes de les coses que ha dit, no? L'esclerosi múltiple és una malaltia que és crònica i que és autoimmune, per tant, és el propi sistema immunològic que el que fa és atacar, diguéssim, a la mielina, fent que la transmissió de les senyals entre el cervell i la resta del cos doncs no funcioni com hauria de funcionar. Clar, igual que en un ictus, això dependrà, vull dir, fa que cada persona amb esclerosi múltiple pugui manifestar una sintomatologia diferent en base a on s'han produït aquestes lesions, i per tant ens trobem amb el que popularment se li diu la malaltia de les 1000 cares, amb el que podem trobar-nos que 3, 4, 5 persones amb esclerosi múltiple tinguin com moltes diferències en quant a sintomatologia, que poden incloure des de tots aquests problemes de mobilitat que comentàvem, problemes de parla o de disfàgia, però també hi ha una part molt important que és de sintomatologia més invisible, no? Que ha sortit també el dolor, la fatiga, l'estat d'ànim, les alteracions cognitives. Al final, tot això, vull dir, som una màquina perfecta i imperfecta a la vegada que necessitem que tot funcioni genial, no? Per tenir aquest nivell d'autonomia que ens permet fer les nostres tasques del dia a dia. Si jo tinc problemes de força, tinc problemes d'equilibri, tinc problemes de mobilitat perquè hi ha formiguejos o espasticitat, clar, tot això impacta directament en com jo em desenvolupo en les tasques que fins ara feia sense cap tipus de problema. I per tant això fa que la meva autonomia i sobretot la meva qualitat de vida, perquè al final està lligat al què puc fer, com ho puc fer, i la participació ja no només dintre del que jo faig com a tasques bàsiques de la meva vida, sinó la participació social, el meu estat d'ànim, afecten claríssimament a la qualitat de vida i directament a la funcionalitat. I així, parlant del que és l'activitat, Sílvia, per què és tan important mantenir la persona activa encara que tingui una malaltia o tingui una patologia? Bé, els beneficis de mantenir-se actius són molt clars i sobretot s'engloben, diguéssim, en tres blocs. El primer seria el benefici de la salut física, és a dir, el fet de caminar fins allà on es pugui. Si ha de ser un caminador amb el suport que es necessiti, sortir al carrer, que et doni el sol, saber quin dia fa, saber si plou, si no plou, no? Que l'energia solar ens doni al cap
també fa que els cicles circadians de tot el nostre organisme ens orientin, ens diguin, és de matí, és una llum diferent que la del migdia, que la de la tarda. Per tant, tot això ajuda el cervell a col·locar les coses una mica al seu lloc. També prevé, sobretot, temes de rigidesa, d'articulacions, millora l'equilibri, la coordinació. Tot això ho emblocaríem dins del benefici de la salut física. També millora la salut cardiovascular i l'estrenyiment, que moltes vegades és el que no es veu, no? El fet de tornar-nos a moure fa que després puguem anar millor al lavabo, no? Que és una de les grans, una de les malalties secundàries que hi ha per sota que no se li dona massa importància. En el segon bloc tindríem els beneficis de la salut emocional. La persona, sobretot en temes d'ictus, pateix apatia, una mica també d'ansietat, frustració, si hi ha sobretot una afàsia, no? El fet de no poder-se comunicar o que costi més, tendeix a la persona a aïllar-la, a tirar-la cap endins. Per tant, el fet de mantenir-se actiu, de participar de les activitats de casa, fa que augmenti l'autoestima, la confiança, el fet de tornar-se a sentir útil. Aquesta persona tenia un rol social a casa seva i de sobte passa a ser un moble, no pot ser, no? Ha de tenir alguna... A poc a poc ha de tornar a agafar alguna funció. Per exemple, quan nosaltres fem les reunions amb famílies, doncs unes coses que diem, tasques senzilles, tirar la basura, les escombraries, plegar la roba, és igual, el que sigui, però ha de començar a tornar a recuperar el rol social que tenia a casa seva. I també la salut cognitiva, la ment ha d'adaptar-se de nou a aquesta nova situació i, per tant, tota aquesta activació farà que millori la neuroplasticitat, és a dir, que es creïn noves rutes de neurones o sigui, les neurones que estan mortes ja han mort, amb això no hi podem fer res, però sí que en podem crear de noves. Per això es necessita que l'ambient sigui ric, sigui estimulant. Això no vol dir que no puguem veure la tele, no puguem veure el mòbil, però si pot ser participar de manera activa, molt millor, que no de manera més passiva. I el fet de participar és el fet de decidir, no? El fet de que podem aconseguir que les persones tornin a decidir per si mateixes, no? Que és un gran factor. Llenço una pregunta oberta a les 4, Des de la vostra experiència, i ja posant el foc una mica en els cuidadors, quines dificultats troben més sovint les famílies per mantenir aquesta activació? És una pregunta punyetera. Si voleu, començo jo. Endavant. Vosaltres teniu més experiència. La meva experiència és a la clínica i sobretot amb persones grans, no? Però jo crec que les famílies sovint volen activar el pacient, el familiar, i el que fan sense adonar-se'n és que limiten més del que seria necessari o que voldríem. I jo crec que hi ha una sèrie de factors que són claus en aquesta situació, que és la por a que aquella persona es faci mal, caigudes, errors, que es cansi, la sobreprotecció, amb bona intenció, segurament amb amor, la família que no està informada d'entrada amb quin és el millor tractament pel seu familiar i intenta evitar que no pateixi, que estigui tranquil i el que estan fent és sobreprotegir-los. Crec que en aquest capítol hi ha una cosa que s'ha d'evitar i això vosaltres ho veieu més sovint que jo, però és la infantilització del malalt i això crec que és un insult i són passos enrere. No són nens quan tenen una malaltia degenerativa o han fet un ictus. Són adults que estan malalts i que com a tals se'ls ha de tractar. I això no és més que per desconeixement. Crec que és un problema de desconeixement i d'intentar fer-ho, de voler fer-ho el millor possible, però no estem del tot informats. Després també està la resistència que el propi pacient té respecte
les cures. La persona pot tenir por, pot estar desmotivat, pot estar trist, pot rebutjar les ajudes i, per altra banda, tot el que no poden fer pot generar frustració en el pacient, en l'individu malalt. I, per altra banda, i per últim, jo crec que també té que veure molt l'habitatge. Els habitatges petits, que estan plens d'obstacles, mal il·luminats, dificulten activar amb seguretat, encara que hi hagi molt bona voluntat. Les alfombres, els terres, les banyeres, els esgraons, tot això fa que empitjori d'alguna manera tot allò que està fet amb molt bona voluntat. A mi, si em permeteu, estic totalment d'acord. Jo anava pensant en la resposta a aquesta pregunta i també estic d'acord amb la sobreprotecció, amb tota la bona intenció que moltes vegades els cuidadors tenen amb les persones afectades. Per mi, una situació molt freqüent quan em dedicava al tractament rehabilitador de l'ictus, era que el pacient aconseguia una certa autonomia amb les activitats de vida diària. Tu donaves d'alta a un pacient i dius, mira, ja es vesteix sol, ho fa a poc, però ja fa això, ja fa l'altre. I quan venia el control al cap de 3 mesos o de 6 mesos, havien pitjorat, havien fet un pas enrere. I era per això, era per anar ràpid, ja t'ho faig jo. No et preocupis, no, ja ho faré jo, això. I aquesta sobreprotecció és molt contraproduent. La motivació també és molt important, no és fàcil, vull dir que en una situació de dependència dir, vinga, anem a fer activitat física, has de tenir ganes, i l'accés i les barreres físiques també, perquè sovint tenim que adaptar les nostres vivendes pensant en la possible dependència, i no ho fem, i ho fem a correcuita en el moment en què ja és tard i ho necessitem i és urgent. Jo crec que aquests factors clarament són importants. Totalment d'acord amb el que heu comentat. Per mi, en general, jo crec que la major dificultat amb la que es troben és el desconeixement. És a dir, vull ajudar, però no sempre sé com, si m'estic passant i estic sobreprotegint o realment li estic fent un bé, si el fet de prendre aquestes mesures provocarà uns altres riscos, com comentàveu també, és que ara caurà perquè l'estic deixant com molt al seu aire o perquè no sé quines són, per exemple, les ajudes tècniques o les adaptacions que jo puc fer en el meu entorn de casa perquè realment això sigui un entorn segur i que la persona pugui ser el més autònoma possible. I una part molt important també, que és en quin punt es troba el cuidador quan ha de donar aquest suport. Vull dir, el nivell de cansament, de comprensió del que li està passant a la persona a la que acompanyo, també condiciona bastant el com puc fer-ho, quins són aquests recursos, les eines que jo tinc per poder ajudar i acompanyar a la persona que està en un moment de dependència. Sílvia. Sí, jo només volia posar 2 exemples pràctics del que s'ha dit per il·lustrar una miqueta. Perfecte. Per exemple, en el cas de l'ictus, quan una persona té una fàscia, és fàcil que el familiar li acabi la frase amb tota la bona intenció perquè no pensi més, perquè es fatiga i, en canvi, l'està anul·lant. Doncs, en aquest cas, és qüestió una mica físicament de sentir la sensació de fer un pas enrere. És a dir, només donar ajuda quan l'altre ho necessita. O sigui, permetre aquest espai. Sembla que aquests silencis ens fan molta por. I no, fem aquest pas enrere. I en el cas de l'apatia o de la poca motivació, com deia, la nostra neuropsicòloga sempre els diu el més difícil de tot és pujar al primer esgraó. És el més difícil. Recuperem hobbies que teníem abans, que ara no volíem fer-ho, i sobretot tirar molt del plaer, del gaudir. Els nens, quan comencen a aprendre, si ho fan des de les coses que els donen plaer, s'hi sumen. Doncs és una mica intentar recuperar això. Què és allò que li agradava fer? Què és el que més li agradava? Intentem tornar-ho a fer amb les limitacions i el suport que es pugui, però segurament aquest estirar des del plaer pot ajudar una mica. I això, el primer esglau, el més difícil. Després, sembla que tot va una mica més fluid, no?
Molt interessant. De fet, jo crec que totes quatre heu tocat temes que té a veure a casa, no? I té a veure amb el cuidador. Centrar-nos en la llar i en l'entorn, com l'entorn pot ajudar que la persona pugui o continuï sent més activa? Doctora Torrents. Doncs, a veure, és una mica resumint o fent resposta al que he comentat abans, no? Intentar que la llar sigui segura, que el pacient estigui amb el seu entorn, que és un entorn conegut, i no canviar-li les coses, donar-li la facilitat de la seva comoditat. Jo, per una banda, penso que és molt important que el pacient es trobi en el seu entorn habitual. Per altra banda, com hem de fer que continuï sent actiu? Personalment penso que és donant-li, segons les limitacions que quedin, donant-li petites responsabilitats a l'entorn de la llar, exercicis que suposo que les associacions aquí representades entenen, exercicis de memòria, exercicis físics, etc. Molt bé. I pot l'entorn afavorir el procés rehabilitador en el cas que hi hagi una patologia, doctora Duarte? Home, segur, perquè nosaltres en els programes de rehabilitació, ja parlo des de les fases més inicials, en el cas de l'ictus i d'altres malalties, utilitzem els productes de suport no només per rehabilitar, quan hi ha possibilitats de rehabilitació, sinó també per compensar, quan ja, diguéssim, s'ha estabilitzat la situació i necessitem productes de suport per fer que la funció sigui més segura. Bàsicament, facilitar la tasca, però no complicar-la, no anem a artilugis molt complicats. I això, moltes vegades el que fa és que la funció sigui més fàcil des del punt de vista energètic, perquè caminar, potser amb un aparell ortopèdic o el que sigui menys costós per la persona des del punt de vista de despesa energètica, però també per prevenir les lesions del cuidador, per fer que les coses siguin més segures per tothom. Per tant, jo penso que sí que són molt importants les ajudes a l'entorn. En el cas de l'esclerosi múltiple, Sònia, també és tot un repte, no? Sí, però sí que és important com tenim l'entorn. Vull dir, quan jo vaig al centre i faig la meva neurorehabilitació per treballar totes aquelles limitacions físiques funcionals que estic tenint, clar, ho fem en un entorn que és com artificial, entre comilles. Ho fem en el mateix centre, en una sala que tenim preparada. Clar, la gràcia de tot això és que jo després, quan me'n torno a casa, que és on tots volem estar el màxim de temps possible, jo pugui aplicar totes aquestes coses que he estat treballant, que m'han estat ensenyant, aquestes estratègies, aquestes maneres de compensar els meus dèficits. Llavors, com més adaptat tingui l'entorn a aquestes necessitats i a aquestes limitacions que jo en un moment donat puc tenir, més m'afavoreix a poder continuar fent un dia a dia el més independent possible. I també millora i fomenta el que seria la iniciativa. Si jo estic, pel que sigui, ara he d'anar amb cadira de rodes i tots els meus armaris estan a 1,5 metres per sobre del meu cap, cada cop que necessiti qualsevol cosa hauré de demanar-ho. Si jo m'encarrego que aquest entorn em faciliti el poder accedir al got de l'aigua quan tingui set, també fa que jo no hagi de dependre d'una tercera persona per coses que si l'armari estigués més baix podria fer jo sense cap problema. Llavors, l'entorn al final ha de ser com el reflexe de tots aquests entrenaments i de totes aquestes estratègies que hem estat treballant en artificial en els centres perquè realment es noti en l'impacte del dia a dia de la persona. I, Sílvia, quins canvis o adaptacions poden marcar la diferència perquè una persona pugui ser més autònoma? Doncs, a banda d'aquestes ajudes tècniques o materials de suport, que des del CBI aconselleu de manera tan fantàstica, també hi hauria, en el cas de l'ictus, per exemple, marcar rutines. És a dir, hi ha una fatiga crònica molt important, per tant, si tu ja saps què és el que toca, què és el que esmorzaràs, a quina hora, que vindrà aquella persona i et traurà al carrer, tot això fa que
que vagi tot millor, no? I sigui més fàcil. Respectar el ritme, no? Ja saps que et costa llevar-te, que quan et lleves t'has de seure, has de prendre un descans, totes aquestes coses, és a dir, tant la rutina com el ritme ajuden molt. També el que deia abans la Sònia de les seqüeles invisibles, no? La reducció dels sorolls. Moltes vegades hi ha molta hipersensibilitat a la llum o al soroll. Per tant, baixar al carrer pot ser molt més estressant que qualsevol de nosaltres, que no hem tingut un ictus, no pugui pensar. És bo veure a quina hora et va millor, o si has d'anar al supermercat acompanyat, hi ha unes hores en la que treuen la megafonia, en la que la llum és més baixeta, hi ha menys gent. Tot això ajudarà a que puguis fer-ho d'una manera més autònoma. També diuen les persones que han tingut un ictus amb les que parlem que una sola cosa important al dia, només una, posar-se aquest repte. I si tu saps que ets més actiu pel matí, posa-la al matí, no? Vull dir, avui vull anar a veure el meu net. Doncs amb això ja està. No posis més coses importants al dia. També parlàvem d'estratègies que pot fer la família. Per exemple, quan es troba amb un veí, no? Li pregunta: ai, què t'ha passat? No? Ostres, doncs la persona no té ganes de tornar a explicar-li què li ha passat. Aquí els cuidadors doncs, també poden, no? Ajudar a sortir per la tangent, no? Explicar una mica, bueno, però ara està en un altre moment. Tot això ajuda molt a que la persona tingui ganes de sortir al carrer, perquè a vegades no vol sortir per no trobar-se amb algú, per no tornar a explicar la història una altra vegada, per, no? Una mica tot això. O si fem un dinar familiar, doncs que no sigui a les 2 del migdia en el bar que hi ha sota, que està ple de gent. Es pot fer a la 1, que és un horari on hi ha menys gent, amb una terrassa, asseure a la punta i que només tingui una persona davant. Parlo davant, per exemple, en el cas d'un ictus. Clar, la interacció un a un li serà més fàcil. També és possible que només aguanti un plat. Doncs és molt millor que aguanti un plat i només interactuï amb una persona que no hi vagi. Són això, com trossejar, no? Una mica els reptes, intentar fer-los adequats a les capacitats que té en aquest moment i que poden anar millorant amb el temps. El que està clar és que la idea és poder aconseguir adaptar tot el que sigui l'entorn, no només a casa, sinó també l'entorn social, perquè la persona continuï sent activa. No? El fet d'insistir que, el que comentàveu les 4, no? Que una petita passa feta per ell, sigui quina sigui, en l'àmbit que sigui, ja és un gran avanç i és una continuació de tota aquesta tasca que realitza en els centres i en la rehabilitació, que moltes vegades queda, des del meu punt de vista, que soc fisioterapeuta i he estat en aquest cantó del centre, que a vegades és com molt idíl·lic, perquè tens totes les condicions idònies per poder treballar, però clar, tot això s'ha de traduir a casa, no? I a casa ha de continuar tota aquesta feina perquè si no, no té cap mena de sentit. Hi hagi patologia o no hi hagi patologia, no? En un envelliment biològic també necessitem aquesta activitat, no? Molt bé. Doncs, si us sembla, entraríem en l'àmbit de la cuidadora, de la persona cuidadora familiar. I aquí la meva idea és llançar-vos les preguntes obertes i que aneu dient. Quins consells donaríeu a una cuidadora que té por que el seu familiar caigui o s'esgoti o que empitjori? Doncs, si us sembla, començo. Endavant, Sònia. Així, el primer seria que s'informi i es formi. Jo crec que al final la informació és poder i al final les pors que generalment tenim com a familiars que estem cuidant, donant suport, acompanyant, diguem-li com vulguem, a una altra persona que ens necessita en alguna mesura és la por a això, si ho estaré fent malament, si li faré mal, si jo em faré mal, fins quan podré aguantar això? Vull dir, al final són com molts dubtes que molts d'ells es poden resoldre, entre comilles, o que almenys sí que són com una mica un bàlsam de tranquil·litat, amb el fet d'informar-se per saber què és el que tinc entre mans, què és el que jo puc fer i què està a les meves mans per acompanyar de la millor manera possible. I a partir d'aquí, doncs, formar-me amb tècniques concretes de mobilitat segura, de quin tipus de suports existeixen perquè el meu familiar, al moment de la dutxa o del bany, sigui el més fàcil per ell possible.
el planificar, no? El tenir aquestes rutines, el poder dir, bueno, no fa falta que ho fem tot avui, no tot és urgent ni imprescindible ni superimportant, però sí que el tenir com petites fites i organitzar-me, planificar-me i treure el temps tant per poder fer aquest acompanyament i ajudar en tot el que calgui, com també per tenir aquests espais necessaris i imprescindibles de descans pel propi familiar i cuidador, així com en macro. Jo també, en aquesta línia, crec que és important que els cuidadors donguin seguretat, donguin confiança i donguin suport a les persones afectades. Penso que abans hem parlat de l'efecte perniciós de la sobreprotecció i que és molt important la formació, que demanar ajuda, no? Buscar l'ajuda, adquirir els coneixements necessaris, les habilitats, les tècniques. No sé, podríem parlar de catifes, de calçat, de baranes, de diferents elements. Amb una persona hemiplègica que té una part afectada del cos, el cuidador s'ha de posicionar sempre en el costat afectat. Els cuidadors han de donar instruccions clares, instruccions calmades, no renyar, no minimitzar tampoc, no de dir, això no és res, no, vinga, tira. No, sinó senzillament sé que sé que tens por, sé que tal, però jo estic aquí, no pateixis. Vull dir, una posició molt més de calma. Jo, em sembla que durant aquesta estona ho hem anat dient totes. La Sònia deia el que m'ha agradat molt, que és informació i formació. És evident, perquè l'amor no és suficient. Al contrari, jo crec que l'amor, sense la formació, el que porta és a la sobreprotecció i això no fa avançar. I porta a limitar i a dir aquella frase de per si de cas, millor que no ho fem. I això són passos enrere. Sílvia, no sé si vols afegir... Bé, bàsicament s'ha dit tot. L'únic que a vegades, no? Si un dia està cansat, dius, ostres, què fem, no? Ho mantenim o no ho mantenim, no? I seria una mica donar el missatge a la persona cuidadora que mantenir les rutines és important perquè els hi dona... Vull dir, molts de nosaltres avui potser no vindríem a treballar, no? Però ens toca, amb la qual cosa, és una decisió que ja no has de prendre, no? Ja està presa. Que sí que s'ha d'adaptar. S'ha d'adaptar a com et sents avui. Tots podem tenir un mal dia, un dia dolent, un dia que estàs trist, un dia que ho engegaries tot a rodar i que avui no tinc ganes. Doncs dins d'això, però clar, si comencem a trobar excuses per no fer-ho, no? Sembla com que cada dia es va allunyant el repte perquè cada dia en trobaríem alguna, i més en el cas de l'ictus, que tendeix a tirar cap endins, cap endins, cap endins. Llavors, una mica el que encoratjaríem a les persones que estan tenint cura de persones amb ictus és, si no es pot 5 minuts, 1 minut. I si no es pot 1 minut, 30 segons, no? O sigui, anem a fer-ho el mínim possible, però que es faci. Una mica aquesta és la idea, no? Intenteu mantenir les rutines perquè al final surt el benefici. Passar de la resistència inicial, després la persona se sent millor. El que passa que al principi costa molt. Això ja està moltíssim amb la pregunta que us anava a llançar ara, no? Que és que moltes vegades es troba el familiar, no? Ostres, l'apreto, o sigui, mantenim la rutina, tal, i sí o sí, tant com estigui, apretem, o m'adapto a com estigui, no? Que és una mica el que comentaves, no, Sílvia? Que hi ha dies que tens millors i dies que tens pitjors. Al familiar, què li podem dir en aquest cas? Que li pugui servir, perquè és una mica això, no? Si s'acostuma a cedir, potser no estem fent coses. Què en penseu? A mi em sembla que ser cuidador d'una persona amb discapacitat no és gens fàcil. És una responsabilitat, és una font d'estrès, és una font d'alteracions de la son, de l'estat emocional. A més, dèiem abans, hi ha un estudi molt recent a Catalunya que diu que el 74% de cuidadors de pacients amb ictus són dones, i dones que també tenen una edat avançada. I a més aquests cuidadors no estan informats, com deia la Sònia, no estan formats i no estan remunerats, tampoc no està reconegut de cap manera aquesta tasca. Jo crec que els programes de suport des dels respirs fins a sobretot les activitats de formació
jo penso que són molt importants i que s'han d'establir en diferents nivells, en diferents moments de l'atenció, des de la fase aguda fins a la fase subaguda, la fase de rehabilitació i a la fase crònica també, no? En tots els moments. Sònia, Sí, perquè pensava, en el cas de l'esclerosi múltiple, com dèiem abans, hi ha molta variació, no?, pel que fa a la sintomatologia entre persones, però és que també dintre d'una mateixa persona hi ha molta variabilitat de la sintomatologia al llarg del dia, de la setmana, del mes. Clar, això pot fer que seguir rutines a vegades sigui una mica complicat, perquè no sé com em trobaré demà, perquè de com m'he aixecat jo tenia com tot el dia planificat, però estic supercansat, inclús tinc dolor i tot allò que jo mentalment m'havia planificat va ser que no em veig capaç de fer-ho. Llavors jo crec que aquí sempre és una mica trobar l'equilibri. O sigui, les rutines són molt importants perquè si no és molt fàcil deixar de fer, ¿vale? O que se'ns passin coses que a la llarga són un entrenament i que també ens estan aportant un benestar. Però també s'ha de trobar aquest punt de flexibilitat i sobretot fer aquesta escolta activa o d'observació com a persona que acompanyo i veure realment fins a on puc demanar, puc acompanyar, puc exigir. Perquè dependrà del dia, puc tenir tota la bona predisposició del món i que no em trobi gens bé i no pugui fer el que teníem pensat. Llavors, és complicat perquè, a més, clar, des de fora has d'anar com veient una miqueta quin és aquest encaix de fins on sí i fins on paro d'apretar una mica, però al final és com tota la vida perquè s'ha de trobar aquest equilibri entre ser flexible per veure com es troba la persona i què és el que t'està dient, perquè al final l'esclerosi múltiple sí que hi ha, amb freqüència hi ha alteracions cognitives, però generalment no és un dels símptomes principals. Per tant, jo puc parlar tranquil·lament amb la meva parella, el meu fill, qui sigui, per veure com es troba avui i què vol fer, sense deixar que això es converteixi en un, com que estic cansat tots els dies, no vull fer res mai. És complicat, però és trobar aquest equilibri. Realment, amb tota aquesta estona que estem parlant, queda clar que la persona cuidadora li cau una responsabilitat a sobre i una feinada, com deia la doctora Duarte, important, no? Important i sovint poc reconeguda, no? I que moltes vegades fins i tot la mateixa persona cuidadora creu que no fa prou o no està donant prou o no està arribant on creu que hauria d'arribar. Per tant, està clar que aquesta persona s'ha de cuidar. Com ho pot fer, això? També, pregunta punyetera, Vosaltres mateixes comenceu, perquè... La pregunta és com cuidar el cuidador. Exacte, com el cuidador es pot cuidar ell. Bueno, aquí jo em posaré en un pla molt teòric, perquè al final sempre tenim com frases que queden molt bé, però després a la pràctica són més difícils de posar en pràctica. En definitiva, el donar suport al cuidador s'ha demostrat que és absolutament efectiu per millorar qualitat de vida, millorar la càrrega del cuidador, però no només del cuidador, sinó del pacient també. Per tant, els programes de suport a cuidadors són absolutament necessaris. Des de la Fundació nosaltres tenim el programa BRIC, que potser la Sílvia us explicarà una mica més de què va, que va enfocat a donar suport als cuidadors. Però també a nivell centres sociosanitaris també hi ha l'opció de cuidadors amb molta càrrega de fer ingressos del pacient un temps curt per poder descansar el cuidador, perquè és que si no allò s'esgota i encara és pitjor. Sílvia, potser tu explicaries una mica millor el que fem al programa BRIC amb els cuidadors. Sí, i tant. Doncs nosaltres del programa BRIC el que fem és atendre les persones que han tingut un ictus i les seves famílies, però sobretot qui primer contacta amb nosaltres és el cuidador. O sigui, la persona que ens explica la història de l'ictus i en el moment en què està és la persona cuidadora. I ja només de l'entrevista d'acollida suposa un buidatge emocional, no? Perquè normalment s'ha passat per períodes molt crítics on la vida de la persona ha estat molt crítica i totes les emocions han estat aquí, no? Perquè vas passant per tot el circuit sanitari i hi ha pocs espais per obrir-se, no? I poder treure-les. És bastant habitual que a les entrevistes d'acollida la persona cuidadora s'emocioni, no? I faci una mica de buidatge quan repassa tot el que ha sigut i tot el que han viscut.
En qual que la primera cosa, jo crec que és important pel cuidador és que tingui un espai per poder buidar el que li està passant. Per exemple, una de les maneres que els diríem, si vol un acompanyament professional, perfecte, però també pot ser un amic o una amiga. És a dir, tu pots quedar amb el teu amic i amiga, que saps que en cap moment farà cap judici de valor sobre el que tu estàs explicant, i dir-li, mira, està pesat avui el Joan, perquè m'ho ha repetit 50 vegades. I això, que sembla una tonteria, és molt sanador. És treure allò, no? I no per això vol dir que no t'estimis el Joan i que estiguis farta d'aquella situació. Simplement necessitem expressar tot allò que ens va carregant al llarg del dia. Una altra cosa que nosaltres diem és imprescindible. Diríem que fins i tot les doctores haurien de fer una recepta. 1 o 2 hores de descans per la persona cuidadora, perquè facis el que vulguis, però que sigui desconnectat de cuinar. De cuidar, perdó. No val, mentre ve una persona i està amb ell, jo vaig a comprar. No, això no és descans. És 1 a 2 hores al dia, mínim, per anar a la perruqueria, passejar, no fer res, seure't en un banc al parc, llegir, fer el que més t'agradi, quedar amb les amigues. Bueno, parlo en femení perquè, com deia la doctora Duarte, majoritàriament són dones. Totalment. Això és imprescindible, és imprescindible. S'ha de buscar una manera que la persona cuidadora quedi tranquil·la de que està bé, de que no patirà, de que li pugui passar alguna cosa per ella fer alguna cosa. I també tenia que poder demanar ajuda si es necessita. Això també baixa una mica l'ansietat i el desbordament. Si tu saps que la teva metgessa o metge de família et pot ajudar, l'infermera, el PADES, una mica saber quin entorn, quina xarxa tens per poder demanar ajuda si ho necessites, perquè hi ha dies molt durs. I aquest dia, potser, doncs, com a persona cuidadora, et desbordes i no pots estar al costat. Amb la qual també hi ha telèfon de l'Esperança, nosaltres també tenim el telèfon de Fundació Salut i Persona, que són descàrregues psicològiques. Són atencions psicològiques puntuals per aquell dia que el mataries o la mataries, no? Millor parla amb un psicòleg o psicòloga que t'ajudi a descarregar i després pots tornar de la millor manera en aquella situació. Que aniríem per aquí. Jo crec que hi ha una cosa molt important lligada amb això que deia la Sílvia, que és que moltes, generalment, tendim a pensar que cuidar-me com a cuidador quan a mi no em passa res, jo no sóc la persona que té una patologia, ni és necessari i que al final és una cosa que puc obviar. Que dius, bueno, és que ara hi ha un problema més important i ara tota la meva energia, el meu temps, el tot, ha d'estar centrat en això. I hi ha una cosa molt important que hem d'entendre, que és que si jo estic donant suport a una persona i jo no estic bé, si jo no m'estic dedicant temps, no cuido la meva alimentació, no cuido el meu descans, les meves hores de son, el meu estat d'ànim, no podré cuidar bé. Llavors, traiem-nos una mica aquesta imatge de que prestar-nos cas és egoista i mirem-ho al revés. El que és egoista és no cuidar-me perquè llavors tindrem 2 problemes, que és que tampoc estaré podent acompanyar ni cuidant a l'altra persona. I per poder-ho fer jo crec que és imprescindible poder tenir una xarxa de suport, que pot ser més informal, més formal, i que està allà, que moltes vegades vull dir, ens obcequem i el xip és de no, és que ho he de fer jo perquè és que no hi ha ningú més que pugui assumir tot això. I quan parlem de xarxa de suport parlem d'amics, com deia la Sílvia, que potser l'únic que em permeten és desfogar-me i treure el meu malestar cap enfora. O pot ser el veí de dalt, que jo què sé, que quan va a comprar el pa em compra una barra de més perquè jo ja no hagi de sortir a casa i aquella cosa me la pugui treure. Pot ser una entitat, com pot ser la Fundació Ictus, com pot ser la Fundació Esclerosi Múltiple, de professionals que jo sé que si vaig perdut en algun moment o no sé per on tirar, puc agafar, picar aquesta porta i em donaran un cop de mà amb milions de recursos i de serveis diferents. I que hem de tenir aquest descans programat. És a dir, no som superwomans ni superhomes que puguem assumir totes les meves necessitats més totes les necessitats de la persona amb la que visc i llavors això ho hem de començar a parcel·lar i a ficar els accents on les coses són realment importants. De fet, estaves parlant dels grups de suport, de diverses entitats, que és un gran
Jo, almenys per l'experiència que tinc, és un gran recurs on la persona se sent que no només li passa amb ella, no? El que li està passant a més persones, no? Amb la qual cosa també, a l'hora de parlar amb persones que han pensat o estan passant una situació semblant a la teva, com que és més fàcil, no?, de poder-se comunicar. Sí, perquè t'entenen sense jutjar, perquè estan passant pel mateix. O sigui, Doctora Torrents. en resum, amb tot el que he sentit, i crec que el que hem de fomentar és a nivell divulgatiu que cuidar el cuidador és una inversió en qualitat de vida per a tots, inversió en qualitat de vida pels pacients, que són fonamentals, però inversió en qualitat de vida també per al cuidador, que no té més remei que cuidar, no? I, bueno, s'ha de fer una feina divulgativa, clarament, que crec que tots els que estem en un ambient similar doncs pensem que és molt important, però que potser ho hem de treure més al carrer, no? I mirar d'aconseguir que sigui com més pràctic. Exacte. Que realment les persones els sigui més fàcil poder accedir a aquesta cura de si mateixos. De vegades també hi ha Sílvia, perdó. fills, no? Per exemple, hi ha un fill que viu lluny, no? O sigui, imagina que aquesta persona té 3 fills, hi ha un fill que viu lluny i aquesta persona se sent molt malament perquè no pot ajudar. De vegades és planificar-se i doncs aquest cap de setmana t'emportes el pare o a la mare, no? I és una manera de descansar i l'altre fill es fa càrrec. És a dir, a vegades, com deia la Sònia, hi ha molta més xarxa de la que creiem. Hem de pensar, com diuen, fora del requadre, no? Ser molt imaginatius i molt creatius, perquè segurament aquest fill que viu fora està encantat d'un cop al trimestre, un cop al mes, no sé, quan sigui, poder-se emportar a la persona cuidadora perquè surti d'aquell entorn, per exemple, no? Idees d'aquestes construïdes entre tots en poden haver moltíssimes. És una que us encoratgem una mica, a ser més creatius, potser, no? Sí, a vegades passa, no?, que pensem que a tothom hem de fer tot igual i tothom s'ha de cuidar de la mateixa manera, igual que hem de tenir cura del nostre familiar de la mateixa manera, i crec que m'agrada molt això que deia Sílvia, de que cada família, cada entorn ha de construir conjuntament la manera de fer-ho. Jo també m'agradaria posar l'atenció en el paper tan important que poden fer les associacions, les associacions de pacients i de cuidadors, perquè de vegades costa que els pacients hi arribin per problemes de mobilitat, per problemes de caire psicològic, no? Jo no vull veure més persones que estiguin en una situació com jo, no? Però quan hi arriben i quan aconseguim que contactin amb l'associació, la veritat és que els vincles que es fan són molt importants, perquè els professionals podem donar una atenció determinada, no? Però una persona que estigui passant per la mateixa situació que jo, no?, és com molt més empàtic i molt més enriquidor. Jo crec que les associacions, tant per als pacients com per als cuidadors, tenen un paper molt important. Totalment d'acord. Totalment. Molt bé, doncs arribem al final del webinar. Ara ve la part difícil per mi, que és demanar als assistents si volen fer alguna pregunta pel xat. Llavors obro aquí el xat per veure aviam si algú vol fer alguna pregunta. I encoratjar-vos a les 4 assistents a que, amb una frase, pugueu fer un resum del webinar d'avui. I si voleu, comencem. Així donem temps a si les persones volen fer alguna pregunta. Jo penso, i m'agradaria fer incidència en un punt, diria, amb la importància de la formació del cuidador en totes les etapes de la malaltia, des del principi fins a la fase crònica, perquè de vegades al principi posem moltes eines, molts recursos, i després a la fase crònica aquí la gent es queda sola ante el peligro a casa. Jo em quedaria amb una frase que seria que cuidar també és donar oportunitats de fer. O sigui, cuidar no és substituir la capacitat de la persona a la que ajudo o a la que cuido, sinó que dintre del que és cuidar
també hem de poder oferir aquesta activació i aquest empoderament de la persona a la que assisteixo en certes activitats perquè ella mateixa pugui anar fent i veient que és capaç. Jo tinc dues frases, perdoneu. La primera, l'envelliment no és sinònim de dependència respecte a l'envelliment. I per altra, les famílies necessiten acompanyament, informació i suport perquè activar no és deixar sol, sinó estar-hi d'una altra manera. Jo també em quedaria amb la part de la persona cuidadora, que és imprescindible que respiri, que tingui unes hores per ella, per poder nodrir-se, per poder continuar acompanyant a la persona que està acompanyant. Per mi és important. I que tiri de les associacions i les fundacions, que per això estem aquí. Bé, en relació a això que comenteu, dir-vos que el Centre de Vida Independent, des de fa, diria que una setmana, tenim actiu una web que es diu aulacbi.org, on tenim diverses formacions penjades gratuïtes, online, asincròniques, que vol dir que tu entres, et dones d'alta i vas fent la formació al teu ritme, dirigida completament a cuidadores familiars en l'àmbit de l'acompanyament de l'envelliment, en l'ictus en concret, en l'Alzheimer, i estem també elaborant per la ELA, per persones amb ELA i persones amb Parkinson. Esperem en un futur, amb l'ajuda de la FEM, podem fer alguna cosa amb esclerosi múltiple, però sí que hem fet aquesta aposta de divulgació i de formació, perquè jo crec que comparteixo, i el CBI també, i l'associació AVI, per descomptat, en el fet de donar les eines al cuidador. Jo crec que això és una bona manera que ell també es cuidi, el fet d'entendre què és el que li està succeint al seu familiar, entendre què és el que està succeint amb ell i donar-li eines per poder trobar solucions és una manera de poder cuidar a les persones. Ens han fet una pregunta de si podíem fer una pregunta parlada. Tècnicament no ens és possible. Aleshores, si ens les escrius de forma escueta, mirarem de respondre-la. I així jo vaig donant... Et dono temps. Perdó, Aviam si ens l'escriuen. I així faig una mica més de propaganda del Centre de Vida Independent, ja que hi soc, perquè tenim per l'any que ve tenim una subvenció de poder fer visites gratuïtes a l'entorn. Això que comentàvem, no? Que és tan important que aquesta activació, que quan la persona està passant una patologia o està en una situació d'envelliment, l'entorn de casa sigui actiu, estigui adaptat perquè continuï fent l'activació, nosaltres podem fer aquesta visita i fer aquesta prescripció dels productes de suport i les adaptacions que siguin necessàries. Vale, llegeixo la pregunta, Veurà els altres vídeos? És la primera dia que hi soc. Sí, és el que comentava. Els vídeos, els webinars, estan penjats en el YouTube i si entreu a la nostra web directament podeu arribar allà. Doncs res més. Gabriel, em deixes Sí, i tant. mig minut. Jo, com a presidenta de l'AVI, vull donar les gràcies a la Sònia, a la Sílvia i a l'Ester per haver participat en aquest webinar de Cluenda i a tu especialment per portar aquests webinars que són molt interessants i que, a més, fan la funció que l'associació té, que és la divulgació per millorar les situacions de les persones amb dificultats motrius i cognitives. I espero que l'any que ve puguem fer, o aquest curs, sí, l'any que ve, perquè estem al caure, puguem fer webinars semblants i en el que puguem participar i que podeu participar persones amb la vostra expertesa i el vostre coneixement en aquests àmbits que per nosaltres són tan importants. Bueno, gràcies a vosaltres per convidar-nos, clarament, i per donar aquest espai. I, a més, per posar llum amb un rol, el de cuidador, que sovint no té cap protagonisme en les malalties, no? El protagonisme se l'endú sempre el pacient
i en cuidador té unes repercussions, com hem vist en aquesta sessió, doncs molt importants des del punt de vista físic i psicològic i emocional, i llavors jo crec que dedicar-li atenció i cuidar el cuidador, que seria potser la meva última frase, seria del tot important. Afegir-me a l'agraïment de la doctora Torrents a les 4, inclosa vostè també, doctora Torrents. Moltes gràcies per ser-hi. No voldria acabar sense comentar el xat que ha escrit en Jordi Casas, que diu que ha tingut 3 ictus, que ell insisteix en lo necessari que és estar a l'associació, està superencantat amb la Fundació Ictus, diu que hi va estar com a casa, o sigui, assenyala que feu grandíssima feina, igual que també sabem que la fa la FEM. Així que també en el xat, per qui vulgui, està penjat tant l'enllaç de l'aula del CBI, que us parlava de la formació, com també el YouTube, on trobareu tots els webinars. I res, donar-vos les gràcies per assistir, gràcies a les ponents, bones festes i que tinguem un bon any. Igualment. Igualment. Tu també, Gabriel. Moltes gràcies. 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 Que vagi bé. Adéu, bon dia. Bon dia. Adéu.